gaires anys, en un país no tan llunyà hi vivia un príncep. No devia tenir més de 17 anys, però era un príncep al cap i a la fi. Vivia en un palau com tants els prínceps que preuïn de ser-ho. Tot ple d'habitacions, dormitori, menjadors i galeries, cuines, cavallerisses i cambres de la planxa. Els reis pares i la reina Dàlia se l'estimaven molt i mai tenien un no. Vull macarrons! Exigia el príncep quan sentia el roc de la gana. I la reina Àvia corria cap a la cuina amb un delantal farcit de puntes de coixí i li preparava els macarrons més olorosos, més sabrosos i més deliciosos que hagi tastat mai ningú. Vull banyar-me al riu! S'exclamava qualsevol tarda solejada i calorosa i la reina mare, amb una diadema de brillants i un vestit de setí vermell, li preparava al banyador una tovallioleta ben flonja amb les inicials del príncep bordades de color blau cel i una cistella plena d'entrepans i galetes reials per berenar. Vull un conte nou! S'esgargamejava si a fora plovia i feia fred. I el rei pare sortia del palau amb el seu curser negre com el petroli i un paraigua estampat amb corones i que cavalcarà s'arribava fins a la millor llibreria del regne a comprar un llibre dels més nous, dels més bonics i dels més entretinguts de tot el regnament. Així desfilaven els dies que el príncep vivia a Corcabols a Corca de Sitges. No menjava mai patata ni mongeta tendra, ni per dinar ni per sopar, i encara menys bledes bullides. En canvi, anava sovint d'excursió a collir mores per dinar. I si feia mal temps, es quedava al palau a llegir un conte nou que trinca, o fins i tot dos. Vet aquí que un dia, d'aquests que són nets i clars, que passava una brisa suau, no feia ni fred ni calor, i el príncep va sortir del palau per fer la migdiada sota el seu arbre preferit, un feixer alt i robust. De quan era a mig camí va sentir la veu estrident de la neta d'un noble de la contrada. Vull roses vermelles! Es cridassava. El seu avi ja era gran i soldejava. El pobre home duia agafat amb les dues mans un pont de margarides blanques, vistoses com una safata de lioneses de nata, delicades com un merengue, suaus com una crema pastissera. No pateixis, ara mateix t'aniré a collir les roses vermelles, més vermelles que hayas vist mai en tota la vida. Va murmurar amb tristesa. Heus aquí, el príncep es va quedar clavat allà mateix on era. No es va moure ni un centímetre, de fet, ni un mil·límetre. Ara resulta que les margarides no són prou per a ella, desagraïda. En canvi, jo... Tot d'una, el príncep va recordar totes les vegades que no s'havia volgut menjar el plat de verdures de la reina Àvia, que li havia cuinat, i només volia menjar patates fregides amb ketchup, macarrons amb salsa de tomàquet o pizza de pernil i formatge. També va recordar totes les vegades que hi havia demanat al rei pare que sortís a comprar-li un llibre nou els dies de pluja. També i si no hi hagués prou, també va recordar totes les vegades que li havia demanat a la reina mare que li preparés qualsevol hora del dia la motxilla, la marca i el feble amb xocolata desfeta. I per si encara no hi és prou, també va recordar totes les vegades que hi havia exigit al rei pare que li comprés un llibre més terrorífics, més trepidants i més dolços del regne els dies de pluja. El príncep havia estat massa ocupat exigint, exclamant i entremellant-se i no s'havia adonat a com es portava amb els altres. Fins llavors, perquè en aquell moment va sentir una tendresa tan greu per aquell noble de la contrada, de fet que
El rei amb Margarida s'ha amagat a l'esquena davant d'una mirada agraïda de la seva neta que hauria volgut adoptar-lo allà mateix. Però en comptes d'això va donar mitja volta i va entrar corrents al palau buscant a la reina allò que era la cuina fent croquetes de pollastre. I quan la va trobar li va dir: Àvia, àvia, avui per sopar menjaré el que hi hagi i si m'avises una mica abans pararé la taula. La reina, àvia de la sorpresa, es va atacar al vell de l'altar blanc farcit de puntes de coixí. Aleshores, el príncep va pujar al primer pis buscant a la reina mare, que era a la galeria fent comptes, perquè d'aquell any no passava. Havia de rebre la taula del palau, el dormitori reial, començaven a passar la tarda. Mare, aquesta tarda m'agradaria banyar-me al riu. Vaig a fer-me la motxilla. Vols venir amb mi? Esclar, fill meu. D'estupefacció, la reina mare li va caure la diadema de mirar sota el quadern de càlcul. Pare! Va continuar buscant el príncep als dormitoris, a les habitacions, a les cavallerisses i a la fi a la cambra de la platja. Pare, vols que sortim al jardí i et llegeixi un conte? Esclar que sí, fill meu. A fora hi fa sol i ens escalfarà. Au! El pare va fer un sust com taronges i es va cremar amb la planxa. No va ser greu, però només li va sortir una bufulleta, sense importàncies. Així va ser que el príncep va adonar-se de que, al fi, la patata i la motxilla tendra no tenien mal gust i que fer-se la motxilla ell mateix tenia l'avantatge de saber què posava sí que no i que rellegir amb el seu pare els contes que més li havien agradat els dies de pluja el feia sentir protegit i el seu pare sec, sobretot, que per fi havien arreglat la gotera del dormitori.